Dia, família. Soc Virginia San Jaime i forme part de l'equip de coordinació de les escoletes Ninos. Vos he preparat este xicotet vídeo per a ajudar-vos en el procés de prescripció de la vostra criatura en l'escoleta Ninos. Primer que res, volia recordar-vos que hi ha tres procediments. El primer és el de prescripció, que és el que vaig a contar-vos en el vídeo. Després vindria la matrícula i després la sol·licitud d'ajudes. Tant la matrícula com la sol·licitud d'ajudes també vos acompanyarem, no patiu, i aquesta informació vos arribarà per email. Val, pues anem a la prescripció. El primer que hi ha que fer és entrar en la web de Ninos, www.escolesinfantilsninos.com, i entrar en la població que heu triat. Buscar l'enllaç de criteris de baremació i acreditació de sol·licituds i anem a llegir-lo. I aquest document és el document que vos va ajudar a saber els punts que podeu tindre. En el cas de que tingueren que baremar en l'escola, este document vos va facilitar els punts. Estos són els criteris de baremació. Comencem. Germans i germanes en el centre. Té que coincidir les criatures, els germans, en el mateix curs escolar. Una de les criatures, nosaltres ara mateix a l'escoleta tenim unes criatures que van a continuar l'any que ve. Val? Si vosaltres teniu un fill en este moment en l'escoleta que l'any que ve va ser de continuïtat i voleu matricular un segon germà en l'escoleta, tindríeu els punts. Aleshores, se marcaria este criteri. Altre criteri és primera inscripció familiar en Comunitat Valenciana per canvi de domicili. Si és el vostre cas, se marca. Mares, pares, responsables que treballen al centre, el mateix. Val. Proximitat del domicili familiar o laboral. Val. Així hi ha que diferenciar àrea d'influència i àrea limítrofe. L'àrea d'influència són les poblacions que tenen escoleta Ninos. I l'àrea limítrofe són les poblacions que estan pegades al terme de poblacions Ninos. Com justificaríem aquest domicili familiar? Se pot justificar en el DNI del tutor legal més un rebut de llum, aigua o lloguer que coincidisca el domicili. I aquest domicili té que coincidir en el domicili que anem a prescriure a la criatura. Si coincidís, pues ja tindrem la documentació. Si no coincidís, per el motiu que siga, tindreu que aportar un certificat d'empadronament. En el cas de domicili laboral, haureu de demanar a l'empresa un document que acredite que l'empresa, el domicili de l'empresa està en una població Ninos o en una àrea limítrofe i que treballeu ahí. Per exemple, àrea d'influència al Val, una població limítrofe seria Catarroja. Vale. Renda familiar. En la renda familiar poden passar diverses coses. Pot ser que feu la renda conjunta, aleshores tindreu una renda. Pot ser que feu la renda individual, dos rendes, o pot ser que esteu exentos de fer la renda. En aquest cas, hauríeu de demanar a Hisenda un certificat que justifique que no feu renda. ¿Vale? En el cas de presentar alguna de les rendes, la conjunta o les dues individuals, hauríeu d'adjuntar també el certificat d'empadronament col·lectiu. Necessitem saber quants membres té la unitat familiar. Següent criteri és el de família nombrosa o monoparental. Ahí sabeu que hi ha un carnet expedit per conselleria. Alumnat de part múltiple, pues el mateix, hi ha documents en el que apareix que és un part múltiple. Alumnat o membre de la unitat familiar amb discapacitat, carnet de conselleria. I antigues famílies de Ninos,
podeu marcar este criteri i ja des de l'escola ja el validarem. No cal presentar cap tipus de documentació. Val. Ja sabem què documentació podem aportar. I aquesta documentació, com anem a portar-la? El primer que hi ha que fer és escanejar-la, perquè anem a presentar-la per email. Aleshores, anem a escanejar-la i anem a ficar-li un nom. El nom que hi ha que ficar a cada document és el nom de la criatura / el tipus de document. Imagineu que la meva criatura li diuen exactament com a mi, val? Pues Virginia San Jaime / empadronament col·lectiu. O Virginia San Jaime / família monoparental. Val. Hi ha que tenir en compte que totes les prescripcions que no aporten la documentació o esta no siga correcta, quedaran excloses. Penseu també que hi ha molt de temps per a fer la prescripció. El primer que la faça no és el primer que entra. Val? Hi ha temps de sobra. Aleshores, anem a fer-ho poquet a poquet, però anem a presentar la documentació correcta. Següent pas. Ja tenim la documentació preparada, escanejada i en el nom correcte. Pues ara anem a emplenar el formulari de prescripció. Entraríem en la web de Ninos i ahí està el formulari, que és este. Les dades de l'alumne o alumna, així els dos responsables familiars de la unitat familiar. Important, este correu electrònic. A partir d'ara, tota la informació que des de l'escola necessitem enviar-vos, la enviarem al correu que fiqueu així. Aleshores, per favor, aneu entrant de tant en tant per anar revisant aquest correu. I ara ja és plenar caselles. Per exemple, esta primera és en el cas de no convivència per motius de separació, divorci o situació anàloga, si és el vostre cas, se marca, si no, doncs res. I si hi ha limitació de la pàtria de potestat d'alguns dels progenitors, sí o no. Ara, tota la documentació que hem preparat en PDF, anem a ficar-la així. Ara imaginem que hem dit que vivim en una població d'influència. Doncs la marque. Anem a ficar que som família nombrosa. La marque. I anem a ficar que tinc el punt d'antiga família. Val. He marcat els 3 criteris que jo crec que me van a donar punts. Val. El de domicili i el membre de família nombrosa he d'acreditar-los, he d'adjuntar la documentació i en el cas d'antiga família no cal. Val. Però els altres dos sí. Me'n vaig així baix, marque este i marque este. I fique el codi que esté així. I envie la sol·licitud. Al enviar la sol·licitud, m'arriba un correu en el que em diu que he realitzat la prescripció correctament. No vol dir que ja teniu plaça en l'escoleta. No. Vol dir simplement que heu plenat el formulari i que Ninos l'ha rebut. No vol dir altra cosa. Al mateix temps, també vos apareix un PDF que és la sol·licitud. I aquest PDF hi ha que signar-lo. Si teniu firma digital, doncs firma digital. I si no teniu firma digital, hi haurà que imprimir, signar-lo a mà i escanejar-lo. Val. Ja tenim el PDF preparat i tota la documentació. I aquesta documentació hi ha que enviar-la per email a la coordinadora del centre. També vos demanem, per favor, que en el cas de fer la prescripció i quan ja heu enviat la prescripció, doneu compte que hi ha una errada, que en lloc de de prescriure la criatura heu ficat el nom de la mamà. No la torneu a repetir. No la torneu a repetir perquè a nosaltres ens arribaran 2 prescripcions en 2 noms diferents.
no anem a saber quina és la correcta o si són les dues o si no és ninguna. Aleshores, comptarem que són dues sol·licituds. Mm, no val la pena repetir-ho. Quan envieu el correu a la coordinadora amb el PDF i tota la documentació, informeu a la coordinadora. Mira, hi ha una errada en la prescripció, la criatura, el nom real de la criatura és este. I nosaltres ja ho canviarem, no patiu. Però no el comenceu a repetir prescripcions perquè si se dupliquen i és el mateix nom com aquell, però si canvieu el nom, podem estar baremant documentació que no mos cal, no mos quadra. Val. Quan acabi el procés de prescripció, tant si hi ha que baremar com si no hi ha que baremar, vos enviarem un correu informant-vos de si teniu plaça o si esteu en llista d'espera. Qualsevol dubte que vos sorgisca en tot este procés, teniu el correu de la coordinadora i via correu va ser el canal de comunicació des de que feu la prescripció fins a que acabe tot este procés. Val, família, pues fins així este xicotet tutorial. Espero que vos servisca per a fer la prescripció correctament i espero veure-vos per les escoletes. Adeu.